La guerra dels segadors. El privat del rei, recordem el comte duc d'Olivares, del monarca de Felip IV, tenia uns objectius i per augmentar l'exèrcit i els recursos econòmics, doncs aplicarà a tots els regnes el model de contribució castellà, és a dir, volia aportar més ingressos a la hisenda reial que estaven molt malmeses per les guerres. I per augmentar l'exèrcit proposa la Unió d'Armes. Què era la Unió d'Armes? Era un mecanisme per qual cada regne havia d'aportar un contingent de soldats, d'homes, proporcional al seu nombre d'habitants. Això arriba el 1626 a les Corts Catalanes i no s'arriba a cap acord entre la monarquia i els estaments catalans. Avancem 6 anys més, 1632, continua la negativa i les Corts es tanquen sense acord. Ja la situació està molt malmesa perquè les Corts catalanes no estan disposades a col·laborar en el que els demanava comte duc d'Olivares. 1635, Felip IV entra en guerra amb França. Recordem aquest conflicte de la Guerra dels 30 anys on el cardenal Richelieu, el privat del rei francès Lluís XIII, doncs obliga a entrar en aquest conflicte. El cas és que el comte duc Olivares, d'una manera hàbil, doncs força la participació catalana. Entre el 1637 i el 1639 hi ha una sèrie de combats entre les tropes castellanes i les tropes franceses al Rosselló i un cop acabat el conflicte, uns 10.000 homes es queden a Catalunya. Es queden aquí amb l'obligatorietat de jutjar-los i mantenir-los. 10.000 homes que no pensem que venien a reconstruir res. Són gent que fa la guerra i són gent dura, violenta, que els has de tenir a les teves terres. I comencen a comportar problemes de violència, problemes de saquejos, i quan no feien una cosa feien una altra. El cas que els accessos dels soldats provoquen molts episodis de violència. I la guerra dels segadors esclatarà l'any 1640, el 7 de juny, al Corpus de Sant, on la tensió porta a que un aixencament camperol mata el virrei, el comte de Santa Coloma, i alguns funcionaris. Es diu que el comte de Santa Coloma, en la fugida, doncs cau del cavall i el maten els camperols. Clar, matar el virrei era la màxima autoritat del monarca en aquell territori. Era un fet molt greu. La Diputació del General, presidida per Pau Clarís, intenta reconduir aquesta protesta social i no els hi queda una altra que anar sota la protecció del rei de França, Lluís XIII, l'any 1641, en què Catalunya queda dividida en dos bàndols, uns que estaran ajudant a Felip IV i uns altres que quedaran sota la protecció del rei Lluís XIII de França. Una protecció que al cap del temps s'adonaran que era igual de dolenta. Bueno, els donaven el mateix que el comte duc d'Olivares, és a dir, una contribució a la guerra. I al final tot acabarà l'any 1652, quan Barcelona es va rendir i la Generalitat tornarà a l'obediència de Felip IV. Per tenir present que el conflicte va colpejar molt a Catalunya, doncs fins i tot n'hi ha un símbol que és l'himne de Catalunya, que és l'himne dels segadors, que el reproduiré aquí.
En realitat, aquest himne, que és molt representatiu per Catalunya, no va ser escrit ni fet al segle XVII, sinó del segle ja XIX, però és un fet que la Guerra dels Segadors doncs, va comportar un greu problema i simbòlicament l'himne doncs, aquí ha quedat.